La importància de la gent jove per al nou projecte que Francesc Colomer està suposant per a la província de Castelló. Estan treballant moltíssim per a que aquest acte sigui un èxit, cosa que els volem agrair en nom de totes i tots els que estem ací. I per això demanem que el seu recentment nomenat secretari general provincial de Joventuts ens doni les seues primeres paraules d'ànim i positivisme que ens ajudaran a guanyar les properes eleccions. Samuel Falomir. Bona vesprada, companys i companyes. Avui estem celebrant la Festa de la Rosa en la nostra província. Un acte sense precedents que la primera executiva provincial ha afrontat com a repte d'unió entre les agrupacions de les distintes comarques de la província de Castelló. Celebrem que són socialistes, que som d'esquerres, que som progressistes i per supost podem dir alt i clar que estem celebrant que el canvi en esta província i en aquesta comunitat és possible. Els ciutadans no podem aguantar 4 anys més un desgovern tan gran com el que tenim actualment. No ens mereixem uns polítics que anteposen els seus interessos particulars i partidistes als problemes de la societat valenciana i castellonenca. No ens mereixem un govern que dona l'esquena als joves obviant polítiques de joventut concretes i clares. Un govern que aposta clarament per les universitats privades i no per la universitat pública Jaume I. Avui ja sabem que al senyor Font de Mora li importa un comino que l'any que ve puguem impartir en la universitat pública Jaume I el grau de Medicina i Infermeria. Ahir, avui i demà sabem quina és la política del Partit Popular. Una política autoritària d'una època anterior a la meva generació. Una generació que molts joves com jo hem tingut la sort de no sofrir i que aquesta gent es posen exemples des de les administracions públiques de com va ser aquella etapa d'Espanya que té encara tantes ferides obertes i que la dreta fàctica d'aquest país encara no deixa de fer justícia en les persones que van donar la seva vida per pensar com nosaltres. Estem acostumats a veure el feixisme actuar com a autèntics dictadors, negant l'ús de la paraula al nostre portaveu Francesc Colomer, a veure circs en televisió d'ultradreta en els plenaris provincials, a escoltar insults contra el nostre secretari general, a veure com controlen, com en plena dictadura, una televisió pagada per tots, com és Canal 9, al servei del Partit Popular. Però la novetat és que ara també ens censuren escrits en el que les incomoda el seu contingut perquè no volen escoltar les veritats com són. Aquesta política és la que ens mereixem? Per suposat que no. Per això, els joves socialistes estem treballant amb el PSD-PSOE per a canviar aquesta manera de fer política. La dreta mana, dicta, ordena i sentencia. Nosaltres governarem, gestionarem, representarem, escoltarem i sobretot respectarem la democràcia. No ens podem permetre no eixir al carrer i il·lusionar a la societat castellonenca. Ara més que mai, la província de Castelló i el País Valencià necessita un canvi que tan sols nosaltres podem fer realitat. Imagineu per un moment tenir un govern provincial que aposte verdaderament per un turisme que no tan sols siga marinador, sinó que també compte com a reclam turístic en el nostre interior. Imagineu un govern provincial que ajude als ajuntaments en menors recursos, sense tenir en compte el seu resultat electoral o el seu cens de població. Un govern provincial que doni les mateixes oportunitats de feina a tots per igual, sense tenir que ser un vot captiu per a poder accedir a determinats llocs de treball de l'administració pública. Un govern que escolte a tots els representants i que de les institucions no hi faci polítiques, sinó polítiques que ajuden a millorar la qualitat de vida dels ciutadans i ciutadanes de la província de Castelló. Un govern que lluite contra la corrupció de manera determinant. No ens podem permetre que els polítics siguem el tercer problema per als espanyols. Companys i companyes, tot això que he dit no és un somni ni una utopia.
sinó que pot ser la realitat de la política en la nostra província. El canvi vindrà acompanyat, entre altres factors, si els joves es responen al nostre crit de canvi. Per això, des de l'organització germana del PSC-PSOE, Joves Socialistes de la província de Castelló, estem a la disposició de totes les agrupacions locals per a contribuir en millorar, mantenir i guanyar els molts més municipis. D'aquesta manera ens assegurarem un canvi en la Diputació de Castelló i en la Generalitat Valenciana. Amics i amigues, la rosa està més florida que mai. Les arrels estan més fortes que mai. Així que, com he comentat al principi, aquesta vegada no tenim cap motiu per dir alt i clar que el canvi en aquesta província és possible.